6. Escolta'm, no sé si ho saps, però diuen que avui és festa. Aprofiteu, home! Vull dir que quan un surt de farra és obligatori una bona clapada de recuperació. No, sí, ahir vam plegar d'hora al final. Ah, sí? I com és això? Xaval, jo a la teva edat... Però ai, mira, Beni, que... doncs perquè ahir tenia son i ara ja no en tinc. Collons, doncs aquest matí quan he sortit l'Enric roncava que déu-n'hi-do, eh? Ja. I com és que no fas el mateix, tu? Perdó? Tu? Ara tu analitza. Quina pregunta m'has fet? Perquè jo treballo. La gent surt i no té pressa. Tinc el públic assegurat. Mira que bé. A més, això de treballar sempre m'ha agradat molt els dies de festes. Va. Estic acostumat als concerts, amb la xurreria... Mira, ara torno a ser jo. No sé si m'explico. A vegades massa i tot. Sí. Que et falta res, a tu? Sí, espectadors. Vaig a veure si us trobo. Apa, adéu. Adéu, que vagi bé. Bona tarda. Documentació, sisplau. Sí. Sí, un momentet, eh? Documentació. El carnet d'identitat. Sí, un segon. És una foto antiga, eh? L'abans portava el cabell més llarg. Que m'ensenya el carnet de músic de carrer? Què diu que l'ensenyi, què? El carnet de músic de carrer. Cony. Primera notícia. Des de quan s'ha de tenir carnet per tocar? Ordenances municipals. L'hauré de sancionar. No, ja me'n vaig. Ja me'n anava. És un momentet. I tant amics, eh? No passa res. Aviam, tocant una zona no autoritzada. Escolti. Sense carnet i amb amplificació. Però què està escrivint? Què vol dir tot això? Tingui. 200 euros, però que s'ha tornat boig. Escolti'm, però quin sentit té això? Ei, però no, que la guitarra no té cap culpa. Però què està fent? Vingui, queda confiscada. Fins que no dipositi l'import de la sanció. A partir del dilluns. Bueno,